Els directors del premiat curtmetratge Woody and Woody demanen un major compromís institucional pel sector audiovisual. El director reclama les ajudes promeses a la producció des de fa més d'un any. Ho han fet avui a la recepció de la presidenta del govern amb motiu del Goya al millor curtmetratge d'animació. L'acte ha congregat diversos representants de la cultura de les Balears i de la indústria audiovisual. Els directors han rebut les mostres d'afecte dels seus companys i diversos regals de part de les institucions. Tant de bo que aquest Goya serveixi per pujar l'autoestima d'un sector professional que just emplea el concepte indústria audiovisual en la prudència de qui dubta de si tal cosa existeix. Per altra banda, tant de bo que aquest reconeixement serveixi també per aconseguir, entre d'altres coses, que les esperançadores ajudes a la producció, que fa ja més d'un any que esperam, vegin la llum. Per tant, i per acabar, si vosaltres vos comprometeu a ajudar-nos, nosaltres mos comprometem a seguir creant.